butxaques. Lluny d'aquest plantejament, l'empresa terrassenca Cirsa les ven com una experiència emocional, al darrere de la qual hi ha moltes hores dedicades a la innovació. Coneixerem el detall d'aquesta empresa, el detall de Cirsa, i farem èmfasi en el seu procés d'internacionalització, així com en la seva capacitat de portar la creativitat, les idees, al mercat. Per parlar de l'empresa Cirsa tenim amb nosaltres el director general de la divisió B2B i membre del Club de la CECOT d'Innovació i Tecnologia, el senyor Enric Barba. Hola. Bon vespre. Bon vespre, què tal? Igualment tenim l'assessor en estratègia comercial i competitiva i expresident de Sony Europa, el senyor Domingo Jaume Andreu. Bon vespre. Bon vespre. I finalment tenim amb nosaltres el senyor Valentí Sallés, president de la CECOT, del Club de la Innovació de la CECOT, i enginyer industrial i empresari. Bon vespre. Bon vespre. Començarem amb vostè, amb el senyor Domingo Jaume Andreu. Si ens pot definir què és per vostè la innovació? La innovació és un procés transversal que es dona tant en el món de l'empresa com en el món de qualsevol organització social i que consisteix en, d'alguna manera, tindre contínuament alineades les persones amb els recursos de la companyia o de l'organització per respondre a 4 tipus de preguntes, o 4 grups de preguntes, de manera sistemàtica i de manera continuada. En primer, es pot fer quelcom que sigui nou, i parlaríem llavors d'innovació disruptiva, és a dir, quan es crea quelcom que no ha estat mai en el mercat o una utilitat que no ha existit mai. El segon grup de preguntes seria si les coses es poden fer d'alguna manera servir per diferents funcions de les quals han estat pensades o previstes o organitzar coneixement existent per complir o satisfer alguna necessitat poder diferent o una experiència d'usuari diferent. Aquí tindríem el que es diu una innovació disruptiva. Per exemple, podríem tenir avui els tablets, que no deixen de ser tecnologia informàtica d'ordinadors portàtils per funcions i utilitats que abans es feien amb un laptop o amb un llibre electrònic i que ara es reuneixen d'una manera i que permeten, ajagut al sofà de casa mentre veus la televisió, dedicar-te a surfejar internet, no? Una experiència d'usuari diferent, i aquí parlaríem d'una innovació que ha trencat el mercat de la informàtica portàtil amb 2 segments claríssims, els tablets i els PCs que continuen, és a dir, no substituir una cosa per una altra, mentre que els ordinadors en si mateixos van ser una innovació irruptiva perquè va ser unes màquines que feien una cosa que no s'havia fet mai abans si no era a mà, o amb calculadores i amb moltes funcions que no existien. Hi ha un tercer sector de la innovació, que és la innovació alternativa, és a dir, quan un es planteja de manera sistemàtica si el que s'està fent es pot fer d'una manera diferent. I aquí podríem, o es pot fer amb un procés o amb uns materials diferents. Un exemple clàssic és el que veiem a les sèries de televisió, els metges en els quiròfans avui van vestits de paper i amb unes proteccions que es posen, s'utilitzen i es llancen, i abans la vestimenta i la protecció quirúrgica requeria de rentadores, esterilitzadores, bates de cotó, és a dir, s'ha canviat el material, l'experiència és la mateixa, la funció és la mateixa i en canvi és diferent. I finalment, el tercer grup de preguntes és el més habitual i el més clàssic en el món de l'empresa, i és: es pot fer amb menys material, es pot fer gastant menys energia, es pot fer amb menys temps, i aquí tindríem una innovació competitiva purament de reducció de costos, o bé d'innovació en quant a utilitat o percepció d'usuari de coses que són les mateixes de sempre però que es presenten amb colors diferents, amb gustos diferents, amb formats diferents, amb estils diferents. Aquí tindríem la innovació de les carrosseries dels cotxes, no? El cotxe és el mateix i d'un model en el següent, al marge que hi hagi innovació tecnològica, el que es fa és un restyling i veiem models que amb el mateix nom van canviant de carrosseria al llarg dels anys i els anys. Això és el que és la innovació competitiva. Així el senyor Jaume Andreu plantejava aquests quatre tipus d'innovacions. Deia, hem fet alguna cosa nova, estem creant una experiència d'usuari nova, estem fent les coses d'una manera diferent o estem reduint els costos per fer les mateixes coses. Senyor Barba, a Cirsa, com aquests elements apareixen, com apareixen a la innovació d'això, del món del joc i de l'oci?
Bé, el que ha fet CIRSA des de la seva fundació és intentar combinar les diferents innovacions que ha explicat el senyor Jaume Andreu. És a dir, nosaltres en aquests moments estem desenvolupant des de les màquines, que jo prefereixo dir màquines de diversió en premi, com diuen els anglesos, fins a fer sistemes de loteria, com tenim en aquests moments a Argentina, a Buenos Aires, o bé amb la Generalitat, que són proveïdors del sistema del que s'anomenen els binjocs, unes màquines que estan instal·lades als bingos aquí a Catalunya. Vol dir que des d'una màquina individual a màquines connectades amb xarxa, nosaltres intentem donar una experiència, com deia abans molt bé, lúdica per al jugador, de que es passi una estona divertida, amb unes màquines que van a camí d'entre les màquines sense cap mena de premi i les màquines purament d'atzar que es troben als casinos. I en aquest sentit nosaltres intentem combinar, jugant amb els gràfics, amb les històries, molt semblant al món dels videojocs, que el senyor Jaume Andreu coneix molt bé de la seva experiència a Sony, intentar aportar una situació d'entreteniment pel jugador que faci que en aquest moment ell se senti a gust passant l'estona amb el nostre producte, al mateix modo que té experiències lúdiques amb altres tipus d'entreteniment. Agafant aquests elements que ens comenta el senyor Barba, quins creieu que són els motius de l'èxit de CIRSA, que de fet és una de les empreses de Terrassa amb més capacitat d'expansió arreu del món? Bueno, CIRSA, home, en aquest moment doncs, el que ha fet amb aquesta divisió concreta són dues coses molt definides, és treballar en la diversificació del producte i després treballar en la diversificació dels mercats. O sigui, aquí, amb la seva sortida doncs, cap a altres països, és una de les activitats doncs, que després suposo que ens ho explicaran una mica més de detall, però jo diria que les dues claus, entenent en què la innovació, com una mica el Jaume Andreu apuntava, però es podria afegir que es pot innovar en qualsevol dels aspectes d'una activitat empresarial, des de l'activitat de producte, l'activitat de procés, la logística, les activitats ja siguin més aviat comercials, etc. Però jo diria que en aquest cas CIRSA en aquest cas concret CIRSA s'ha centrat i concentrat en dos aspectes clars, que és el producte i és la internacionalització. Agafem una mica aquest comentari que ens fa i expliqui'ns com el CIRSA, quin és el mapa de producte que té ara mateix, és a dir, aquesta diversificació en producte i en mercat que ens comentava el senyor Sallés, amb quin mapa de producte parlem? Miri, d'entrada nosaltres som a Espanya, dintre del sector de joc privat, els líders, perquè som operadors de màquines recreatives en premi, concretament de 22.000 màquines que estan ubicades la seva major part al canal d'hostaleria, com bé sap. També tenim 5 casinos tradicionals i 51 sales de bingo al nostre país, així com 112 sales de joc i sales també d'apostes esportives en presència física amb la marca Sportium. A part d'això, també hem demanat llicència de joc online, que esperem que es concedeixi el proper mes. A partir d'això també tenim a altres països com Itàlia una forta presència, on tenim màquines també recreatives en premi, unes 14.000 aproximadament en xarxa, unes 10.000 nostres i 4.000 d'altres empreses, i sobretot tenim una empresa, un rol molt important dintre de la internacionalització a Llatinoamèrica, on sobretot tenim casinos. Concretament tenim casinos tradicionals, els clàssics que coneixem, així són el que anomenem nosaltres casinos electrònics, que són uns llocs on tenim diverses màquines electròniques en lloc de ser les màquines clàssiques tradicionals del món del casino. Concretament estem molt presents a Llatinoamèrica, sobretot a Argentina, on tenim 8 casinos, els més espectaculars són els 2 que tenim a Buenos Aires, així com una a Rosario. També estem molt presents a Colòmbia, a Panamà, a República Dominicana i també al Perú. És a dir, combinem diversificació geogràfica en producte. I per altra banda, un tema també interessant, com ens comentava, és el tema de que la divisió B2B que dirigeixo no sols tenim les màquines, sinó el que comentàvem les xarxes, no? És a dir, la possibilitat de que hi hagin bingos interconnectats o casinos on hi hagin premis compartits amb els jugadors, com si fos un superbingo, un supercasino, i la gent té premis compartits entre ells. Jo crec que això és un tema important perquè dona una mica l'abast de la mesura en què nosaltres estem presents en diferents subsectors dintre del sector del joc,
fabricant producte, fabriquem aquí a Terrassa, a la fàbrica que tenim aquí, desenvolupem aquí, tenim un centre de 150 tècnics especialitzats al carrer Pi i Margall on desenvolupem els productes, i amb aquesta expansió internacional, que jo penso que ve des del fundador, del propietari de l'empresa, Manuel Lao, que des dels anys 70 va apostar per la innovació pròpia i que li ha donat la possibilitat després d'expandir-se al reste del món, no? El senyor Barba ens explicava un ampli ventall de producte que està desenvolupant l'empresa Cirsa, entrant en joc la tecnologia i internet. Considerem que Cirsa i en general el sector ha de repensar una mica quins són els seus productes. Com creiem que influeixen aquests elements en l'evolució del sector? Jo penso que el joc té una component molt important d'experiència d'usuari. I en aquest sentit, avui el que dona la tecnologia de les comunicacions és la possibilitat de tindre experiències independents de l'espai on s'està la persona ubicada. Llavors, en aquest sentit, òbviament, l'entorn virtual, l'entorn online, lògicament serveix per informar-se, per entretindre's, per aprendre i també per jugar, sens dubte. Llavors jo penso que Cirsa, pel que conec, està molt també dintre d'aquesta tendència i de fet en els seus elements d'innovació doncs utilitza les tecnologies de la comunicació i la informació no tan sols per interconnectar-se, per controlar, per entendre com és l'activitat, quines són les preferències dels usuaris en quant a jocs, la mesura d'audiència es pot fer online, sinó també tard o d'hora tindrà que entrar a fons en el món del joc pagat i, per què no, també del joc experiencial no pagat, és a dir, no pagat, no lligat a premi, encara que l'ADN de Cirsa és el joc en premi. Expliquem-nos, ens pot posar algun exemple concret d'una futura aplicació que puguem veure de Cirsa, on es barregi això, internet, tecnologia, hi ha joc en xarxa, cap on estem anant en aquest sentit? Bé, un dels productes que han presentat i que ha tingut força èxit tant a la Comunitat de Madrid com al País Basc és el que anomenem bingo electrònic. Després veurem unes imatges on podem jugar amb els elements interactius i on els usuaris poden entrar a una sala de bingo i gaudir de no sols les partides clàssiques de bingo, sinó que poden jugar amb un terminal molt semblant, per dir-ho així, a un iPad gran. I a part d'això poden aprofitar el temps per connectar a internet, interactuar, llegir les pàgines web preferides, és a dir, estem combinant amb productes físics dintre d'un lloc com pot ser un bingo aquesta possibilitat de gaudir del joc més l'experiència d'usuari compartint amb altres companys o amics que estiguin a la taula passant un bon sopar allà, doncs la possibilitat de connectar-te amb internet. Esperem que en un futur pròxim això també es pugui veure a Catalunya, perquè al nostre país tenim cada una de les comunitats autònomes legislacions diferents que fan que de moment aquest producte només es pugui gaudir a País Basc i Madrid. Després